i de lo pitjor. Avui ha aconseguit el que no han pogut fer molts equips, marcar-li al Deportivo de la Coruña, que duia 7 jornades consecutives, quan, atenció, empata. Empata el Deportivo per mitjà de Mauro Silva. Que poc ha durat l'alegria en casa del pobre, perquè al minut 8 Mauro Silva acaba d'empatar el partit. La realitat és que el València no té res de cara en este últim tram de la Lliga. Així està Mauro Silva, l'autor del gol de l'empat. És que el València encaixa uns gols estranys, per qualificar-los d'alguna forma. Anem a veure este, un remat conforme ha pogut de Mauro Silva, una pilota que queda morta, pot haver fora, no hi ha fora de joc, perquè està Mendieta. Sí, és que s'ha de joc, però està ahí Mendieta. Observen com s'havia llançat Mauro Silva, que pràcticament es la troba ara i sobre la mar.